Un, dos, tres, set. Jo sé llegir, jo sé escriure a totes hores. Sé escriure a l'agenda, a la llibreta i faig exàmens. Amb la A escric arbre, amb la E elefant, amb la I iguana, amb la O os. Ull, tu vols llegir amb mi? Sí, sí, sí. Tu vols escriure amb mi? Sí, sí, sí. Quan siga gran seré universitari, dirigiré pel·lis també. Seré mestre d'escola o directora i feliç menjaré pastís amb la Pra